amb la Jota de Banyeres. Banyeres de Mariola pertany a la comarca de l'Alcoià, Alacant. Allí era tradició que la imatge de la Divina Pastora, Verge Pelegrina, visitara els diferents masos del terme. Això donava lloc a que els masovers es reunien en la casa visitada per oferir oracions a la Verge. En la reunió, l'amo del mas oferia als seus convidats vi, tramussos i cacaus. Així s'anaven animant i començaven a ballar aquesta animada jota. Rebem amb un fort aplaudiment a les camarades de Vinaròs. Thank you.
Seguiran amb un segon ball, el Ball Pla de Sant Mateu. Es tracta d'una dansa folklòrica de gran tradició en la localitat que es transmet de pares a fills des de temps immemorials. Declarada festa d'interès turístic local de la Comunitat Valenciana. Aquesta dansa es coordina en parella i la singularitat consisteix en un conjunt de característiques com la indumentària de les parelles, les cançons associades i els diferents balls segons l'edat o l'estat civil de qui balla. Endavant!
fort, més fort, que se ho mereixen. Vinga, i ara Vinaròs es despedirà amb la Camarà de Vinaròs i la Jotilla de Vinaròs. La Camarà és una jota de mètrica valenciana, però amb influència aragonesa i andalusa, degut a que Vinaròs era el punt de trobada entre els arriers aragonesos que baixaven a carregar mercaderies al port de Vinaròs i els mariners andalusos que venien a comercialitzar els seus productes. I la Jotilla de Vinaròs és la joia de la corona. Té les mateixes característiques que la Camarà, però un ritme més viu, sent una de les jotes valencianes més àgils de tota la comunitat. Endavant, despedim a Vinaròs en la Camarà i la Jotilla de Vinaròs. Aplaudiment per als músics. Ara sí, vinga. Tot el grup. Gràcies, Vinaròs.
vinga, ja acabem. Acabem, com no podia ser més, en la nostra entitat, l'Esbart Dansaire Rapitenc. Què faran? La jota de trio i la jota barrejada. Comencem amb la jota de trio i demanem la presència de Guardet. Començarem en la jota de trio. En lloc de presentar el ball en la forma clàssica, el ballador balla amb dues balladores, una a cada costat. El ballador, en el transcurs dels passos, va alternant la seva atenció a cada una de les balladores, voltant-les durant el ball, com volent triar-ne una de les dues. Elles també volten el ballador amb els seus passos, potser per a conquistar-lo,